L'Esbart l'Espolsada ha celebrat el seu 20è aniversari en el marc de la Festa Major de Premià de Dalt. Ahir a la tarda, després de l'espectacle familiar LP Mix, el Parc Felicià Charrier es va omplir de música i dansa tradicional catalana. Doncs a mi m'agrada, som una colla d'amics, que ballem, que viatgem pels pobles, que ens ho passem molt bé. Doncs veure tota l'actuació de l'Esbart. Sí, coneixem una mica la gent que participa i de més, però no sabem exactament com és el ball i de més. El 1995 naixia l'Esbart quan un grup de 26 nois i noies van aprendre l'espolsada per ballar-la al poliesportiu per Festa Major. En finalitzar l'espectacle, van demanar de seguir ballant i aprenent i així va néixer l'Esbart l'Espolsada fa 20 anys. Des d'aleshores ha estat ambaixador de Premià portant la cultura i la dansa del poble arreu de Catalunya. Diguem que l'Anna ho ha sabut fer molt bé, ha sabut agrupar un bon grup i sobretot el fet de saber que estàs portant la cultura catalana a altres llocs, si ho vius, doncs també això és un al·licient. El vestuari anava a càrrec de Gisela Mas i Montse Sèries i es va comptar amb la presència de Carles Solanic, president de la Roda d'Esbarts Catalònia. L'Esbart l'Espolsada va compartir l'escenari amb dos convidats molt especials, els Esbarts Joventut Nostra i Sant Jordi de Barcelona, que van fer demostracions de balls típics com les majorales. Avui farem 4 danses, començarem amb les majorales d'Ulldemolins, que és un ball típic català. Seguidament farem la farandola de Provençal. Després farem 2 habaneres d'un espectacle que es diu Gra de Sorra. Avui interpretarem la Laia i a la Sorra, que són d'aquest espectacle, com he dit, de Gra de Sorra, i acabarem amb 3 danses típiques de la Vall d'Aran, com són el Tricoter, el Ball Pla de Canejan i el Cadril. L'Esbart l'Espolsada va obrir el ball amb el Ball de Bastons del Maresme, una dansa per mostrar la destresa, la força i l'agilitat dels balladors mitjançant figures, passades i picades de bastons. I destaquem especialment l'estrena del ball El Trencadís, una dansa diferent i trencadora, tal com el seu nom indica, creada especialment per commemorar els 20 anys de l'Espolsada per la seva presidenta, l'Anna Mir. Bé, l'entrée l'han defensat força bé, li falta una mica encara de preparació, que hem anat molt justos d'assajos i sempre, és el que et comentava l'altre dia, sempre ho vols fer més bé, sempre demanes més nivell, sempre demanes més perfecció, però el que tenim és el que hi ha. Ells ho han fet molt bé, s'ho han passat bé, i jo crec que el valor que se li ha de donar és això, a l'esforç i a la superació personal que tenen pel fet de pujar en un escenari i intentar fer el que fan. I com no podia ser d'una altra manera, l'acte va acabar amb el Ball de l'Espolsada, recuperat per l'Esbart des de 1995, un ball de carnaval i de colles amb estructura similar al Ball de Gitanes, i que té aquest nom pel moviment que fan els homes en batre els peus al ballar. Al finalitzar l'acte, l'alcalde Josep Triador va agrair als Esbarts la seva feina de conservar i difondre el llegat patrimonial del ball i es va entregar un obsequi a tots els participants.